Potries, patrimoni viu i ple d'història. Una història feta d'aigua i d'argila, de moriscos i repobladors al peu dels Tossalets, a la vora dels Serpis i ben a prop de la mar. Potries conserva i utilitza encara els partidors medievals de les séquies del riu que donen aigua a les hortes de Gandia i d'Oliva, les terres que foren dels Borja i dels Centelles, bancals que han vist 1000 collites, abans de canyamel i moreres i ara de tarongers. El carrer de Boamit conserva el nom àrab amb què és conegut des de fa segles, i amb la plaça de l'Església i els carrers del Cup i de Dalt conforma el nucli antic del poble, testimoni viu del passat musulmà, morisc i senyorial de Potries. La terrisseria és una tradició mil·lenària a Potries. De les mans dels artesans i de forns, com el que es conserva al Museu Etnològic, han eixit cassoles, gerres, plats i pitxers que han donat fama al poble des de temps immemorial. Potries, un poble acollidor, sempre obert a milers de visitants de prop i de lluny, sobretot quan el primer cap de setmana de febrer, com a poc des de fa 400 anys, es munta el Porrat de Sant Blai, el més famós i concorregut de tota la comarca de la Safor. Potries, patrimoni viu.